Venga. Queda más intelectual, ¿no? Más intelectual, sí, un poquito. Bé, doncs, si us sembla, anem començant. Som uns quants a parlar, però serem breus, no? Bé, us hem convocat perquè em sembla que sabeu que la setmana que ve tenim un congrés i us volíem explicar alguna coseta, no? Molt bé, per si no havíeu llegit la premsa, vull dir que no. I bé, una mica l'objectiu d'avui és presentar a grans trets quins són els objectius sindicals d'aquest congrés, des del punt de vista, doncs, en resum, de quines són les grans prioritats en l'acció sindical, doncs, que ens plantegem i que es sometran a votació, doncs, en les ponències en aquest proper congrés, quin és el nou model organitzatiu, doncs, que adoptarem l'UGT de Catalunya a partir dels acords, doncs, que es van produir en el Congrés de la UGT Confederal. Aquestes dues parts, doncs, l'explicaré jo una part, l'altra el company Matías. Després la companya Laura ens explicarà, doncs, una mica la imatge i el missatge, doncs, que portem en el Congrés, i el company Jordi Camallonga, que ens explicarà una mica, doncs, en els aspectes més organitzatius del Congrés. I amb això, doncs, intentarem fer una síntesi de com afrontem aquest Congrés. Per nosaltres és un Congrés important, és un Congrés que, com sabeu, el fem a Terrassa, que és allà on es va fer la primera assemblea després de la llarga nit del franquisme. Per tant, també té, doncs, aquest component de reivindicació de futur, però també de memòria històrica, però sobretot és un congrés que nosaltres el plantegem en clau de futur. I en clau de futur el que volem dir és que, per desgràcia, el pitjor de la crisi en aquests moments encara no ha passat. Ens pensàvem que el pitjor de la crisi era la destrucció d'ocupació que es va produir, doncs, durant els anys 2009, 2010 o 2011, i resulta que el pitjor de la crisi està passant també en aquests moments, que és que la poca gent que troba feina, en molts casos, troba feina en situació de pobresa. No ens havíem pensat mai que la recuperació econòmica suposés que la gent, encara que trobés feina, no pugui arribar a final de mes. Per tant, les polítiques públiques i la sortida de la crisi cal plantejar-la d'una altra manera l'actual, si no el que podem és cronificar la pobresa en aquest país. Per tant, un dels objectius principals de la UGT de Catalunya, que té com a objectiu aquest proper congrés, és la lluita contra la precarietat laboral i contra l'ús abusiu de la legislació laboral que tenim en aquests moments. Per això, quan nosaltres diem derogar la reforma laboral, no és un missatge d'una pancarta, sinó que són els milers de llocs de treball en situació de precarietat i, en alguns casos, d'explotació laboral legal que està creant la reforma laboral. Que una persona que treballi en un lloc de treball pugui cobrar un 30% menys o un 40% del que marca el seu conveni sectorial, això és explotació laboral legal. És a dir, que una camarera de pis contractada per una empresa de serveis integrals cobri 700 euros quan les taules salarials del conveni d'hostaleria marquen aproximadament un salari brut de 1.100 euros, això és explotació laboral legal. Vol dir que hi ha un 30 o un 40% de marge que s'ho queda entre l'hotel
i l'empresa Serveis Integrals, per tant, li estan robant a aquesta persona treballadora un 30 o un 40% del salari. Aquest és un exemple que el problema no està només situat en el sector d'hostaleria, sinó que està situat en molts altres sectors. I, per tant, la lluita i una de les grans resolucions que hi ha al Congrés és que les empreses de serveis integrals siguin equiparades a les empreses de treball temporal. I que, per tant, si alguna empresa vol externalitzar algun dels serveis, ho faci a costa dels seus beneficis, no del salari de la persona treballadora, que és el que està passant en aquests moments. Per tant, la lluita contra la precarietat i la derogació de la reforma laboral té aquesta concreció, té altres concrecions, evidentment, en l'àmbit de la negociació col·lectiva. Com a gran objectiu, creiem que és el moment de que totes aquelles mesures que s'han situat de retallades salarials, de retallades de condicions de treball, és el moment de començar-les a recuperar. Les empreses, la situació econòmica que tenen és millor que la de fa uns anys, per tant, el primer que han de fer és restablir les condicions laborals que s'han produït pels ERO's o a vegades a conseqüència dels ERO's, perquè sabem que amb l'ERO normalment hi anava acompanyat altres mesures de retallar, doncs, des de dies personals, plusos de productivitat o d'altres derivades que hi havia. Tot això, hi ha d'haver un pla de rescat d'aquestes situacions. Situem també una aposta clara pel creixement dels salaris en la negociació col·lectiva, però també situant el salari mínim de 1.000 euros. El salari mínim de 1.000 euros ha de ser un dels objectius principals a aconseguir junt amb la derogació de la reforma laboral. La situació econòmica ens segueix dient que la gent no consumeix, i si no consumeix tant és perquè cobra molt menys del que cobrava abans. Per tant, l'increment de salaris en la negociació col·lectiva i un salari mínim de 1.000 euros per tothom ha de ser una via de la sortida de la crisi, perquè si no, evidentment, també aquí situarem una desigualtat encara major en aquesta sortida de la crisi. El risc de la sortida de la crisi és que es puguin aixecar cada cop més murs de desigualtat i de pobresa, que la gent que té una situació benestant la pot tindre més o no pot guanyar tant però segueixi guanyant, però que el resta de la gent, és a dir, la gent treballadora d'aquest país, no tingui salaris dignes, no tingui estabilitat a la feina, com havia tingut en molts casos abans de la crisi econòmica. No se'ns està garantint que la sortida de la crisi és: primer tens un contracte temporal, acabarà sent fixa i, malgrat el que sigui, tu tindràs ingressos suficients per arribar a final de mes. I el que exigim com a model de sortida de la crisi, per tant, a les administracions, és que es facin una aposta decidida. Una aposta decidida perquè les polítiques d'austeritat formin part del passat i hi hagi una nova política. Una nova política que es centri en la lluita per la creació d'ocupació, en la lluita contra la pobresa i, sobretot, per generar un model productiu de futur. Actualment, si parlem de turisme, parlem de precarietat laboral. Actualment, si parlem d'indústria, parlem de tancament d'empreses. Actualment, si parlem de sector públic, parlem de retallades. Amb la indústria, amb el turisme i el sector públic, és l'economia d'aquest país que ha de tirar endavant. Si les indústries van tancant, si el turisme cada cop és més precari i si les administracions públiques segueixen retallant, doncs difícilment sortirem d'aquest model. Per tant, a part de parlar de les coses que parlen, dels debats que tenen, cal fer polítiques públiques de reforçar el sector públic i totes aquelles empreses que treballen pel sector públic, creant ocupació i ocupació digna. Cal que el sector del turisme hi hagi un gran acord perquè turisme sigui sinònim de qualitat també en el treball, i cal una política industrial que allà on es tanqui una empresa industrial es torni a crear una nova empresa industrial, no un magatzem o s'especuli en aquests terrenys. I això són les polítiques que els exigirem en el govern. I finalment, fem un congrés de reafirmació sindical. Fem un congrés de reafirmació sindical entenent que la sortida de la crisi passa per més reivindicació sindical. La imatge del sindicat, hem d'aconseguir trencar l'estereotip de que el sindicat no només defensa els seus afiliats i les empreses grans,
sinó que estem per la defensa del conjunt de treballadors i treballadores, com així es demostrem en les propostes que us hem situat al voltant de la precarietat i la lluita contra la precarietat, i que, per tant, hem d'extendre el sindicat a molts més llocs dels que no arribem fins ara. Per tant, és un repte de futur important i és un repte que aquest reforçament sindical, aquest nou model sindical que hem decidit en els congressos, serà el que ens ha de portar doncs, cap a aquesta situació de més fortalesa encara més de la UGT de Catalunya, que segueixi sent el referent doncs, dels treballadors i treballadores de Catalunya. I passo la paraula al company Matías. Bueno, en primer lugar, como ha dicho el candidato, Camil, yo creo que afrontamos un congreso con una ilusión y una fortaleza que nos da las ideas que esta organización lleva muchos años luchando con ellas, pero sí que queremos darle un empuje, aparte de lo institucional, que sí que está muy bien, pero yo creo que el sindicato tiene que recuperar aquellos terrenos o aquellos sitios donde hemos perdido esa influencia ante la sociedad, que es la calle, principalmente, por un lado. Segundo, tenemos que recuperar también la ilusión de los delegados, de nuestra afiliación y de en sí la sociedad sobre la importancia de la sindicalización y la importancia de que tienen los sindicatos en este sentido. Y en este sentido, después de esta organización, como sabéis, después de 128 años, pues tenemos que darle un impulso también de generación, un impulso también de agilidad y de afrontar los temas con unas diferencias que hasta ahora estábamos sometidos a un poco a mucha burocracia seguramente, y por lo tanto se requiere también que los tiempos cambien, y por lo tanto el sindicato también tiene que cambiar en ese sentido con esa rapidez que cambia la sociedad, ¿no? Yo creo que la composición que salga o la propuesta que se hará en su día o la semana que viene de la candidatura, porque estamos trabajando, Camila está trabajando en ello conjuntamente conmigo, con el equipo que estamos aquí sentados en la mesa, tiene que ser una ejecutiva potente, política y sindicalmente hablando, no solamente sindical, sino también política, y que refuerce y que sea una ejecutiva de peso donde debe de estar contemplada tanto los territorios como los pesos específicos de las federaciones. Pensando en dos cosas. Una, que vamos a una transformación de la organización importante en los próximos meses. Sabéis que actualmente la Unión General de Trabajadores tenemos 6 federaciones y que vamos a una transformación. No me gusta decir la palabra fusión porque no es una fusión, pero vamos a una transformación de 3 nuevas federaciones, donde una cuestión novedosa que creo que se le tiene que dar mucha importancia es a la sectorización que tendrán a partir de ahí las federaciones, y por lo tanto el secretariado no puede estar, dijéramos, fuera de lo que es la órbita de lo que es la importancia de los sectores. Entendiendo de que la sectorización y los sectores son complicados, cada uno tiene su idiosincrasia y su sentimiento como federación, y por lo tanto en todo este engranaje pues tenemos que estar al frente para darle ese peso fuerte y potente para que la sociedad nos pueda entender que también los sindicatos no estamos anclados en el pasado, sino los sindicatos también tenemos que avanzar también con los nuevos sistemas, tanto tecnológicos como sindicales. Tenemos que impulsar propuestas también, y de hecho, sabéis que yo provengo de SEAT, es decir, hoy tenemos un lío con un proveedor que seguramente que la fábrica la pararán el viernes, SEAT, si no se arregla el conflicto, es un proveedor que se llama Doga, pero tenemos que impulsar algo que nosotros queremos y hemos impulsado en nuestra plataforma de negociación colectiva, que es obligar a las empresas matrices más importantes del país a que tengan sujetos a sus proveedores al convenio provincial del metal en el caso en nuestro de SEAT, por ejemplo. ¿Por qué? Porque si no es que estaremos cada día con los conflictos que tenemos cada día de iniciación de paros y pérdidas de productividad y pérdidas de coches en el caso de SEAT o en otros ámbitos. Para nosotros estas cuestiones son tan importantes que le damos ese peso a la sectorización y queremos que en este congreso sirva para el debate tanto interno como externo, de la nueva visión del sindicato que tiene que dar. Evidentemente, hemos tenido un secretario general de 25-26 años que para nosotros ha sido y ha hecho un gran trabajo. Y a nosotros no, a mí no me gustaría personalmente, y ayer lo hablaba con Camil,
que nos comparaban con Pepe, porque Pepe para mí es insustituible, ha sido y será insustituible, por lo tanto nosotros tenemos otra etapa y que afrontar en el sindicato, y tenemos que afrontarla con esa ilusión y con esa valentía que nos requiere la organización. Más allá de buscar este tipo de propuestas, como ha dicho Camil, yo creo que tenemos muchas cuestiones que tendremos que debatir en el Congreso, también más allá de la composición de la Comisión Ejecutiva del Secretario Nacional de Cataluña. Y en ese sentido, pues yo creo que vamos a hacer, y estoy convencido que haremos un gran trabajo, ¿no? Evidentemente con nuestras equivocaciones y aciertos, pero en cualquier caso el Congreso espero que tengamos ese respaldo mayoritario de todos de los delegados y delegadas que asistirán al Congreso. No sé si después habrá preguntas o no, pero está claro que estamos ya innovando algo que tampoco ha existido en estos últimos años en el sindicato, que es lo único seguro que va a haber, seguramente, que sabemos hasta ahora, que va a haber un presidente y va a haber un secretario general. El resto de la composición se está trabajando con las federaciones y con los territorios para buscar esa composición de compañeros y compañeras que puedan afrontar el reto que queremos iniciar estos próximos 4 años y que sean unos retos positivos para la organización. Y para mí lo más importante no es el peso solamente de lo que pueda aportar cada uno, en este caso de industria, servicios públicos o el tema de los sectores o de las federaciones, sino también no podemos dejar de olvidar a todos aquellos ciudadanos y ciudadanas que están en desempleo, que tienen una situación precaria y que, por lo tanto, también el sindicato debe de preocuparse no solamente de los que trabajan, sino también de los que no tienen trabajo y están en una situación de riesgo, como los mayores de 55 años, con propuestas que se han hecho en el sindicato en ese sentido, ¿no? Por lo tanto, yo mi intervención la dejaría ahí, es decir, hay dos compañeros más que van a intervenir, que explicarán más al detalle de lo que es la ponencia y de lo que es la organización del Congreso, que son los que realmente curran. Nosotros, al fin y al cabo, estamos intentando montar todo lo que es la estructura, pero al fin y al cabo ellos son los que tienen también que tomar la palabra para explicaros un poquito cómo, en qué camino vamos a ir orientados. Hola, buen día a todas y a todos. Bé, com a secretaria de comunicació interina, perquè ja sabeu que això meu és un interinatge, us explicaré quin és el lema del nostre congrés i quina és la imatge amb el qual ens presentem en aquest 15è congrés de la UGT de Catalunya. Totes aquestes idees que us he intentat i que us ha situat el Matías i el Camil les hem intentat plasmar amb un eslògan, amb un lema que teniu aquí al darrere, amb el SOM. Aquest eslògan i aquest lema el que vol és reforçar l'ADN de la UGT de Catalunya. Nosaltres entenem que la nostra organització, que la UGT de Catalunya, és una suma de singularitats, és una suma doncs, de micro, de pimes, de grans empreses, és una suma de persones que treballen en el sector serveis, en la indústria, en la funció pública, i també doncs, és una suma de diferents realitats laborals, és una suma de funcionaris, d'interins, de persones estables, de persones precàries, etc. etc. I d'aquesta suma i d'aquestes singularitats, nosaltres entenem que de la suma de les singularitats n'hem de fer la pluralitat, i que és aquesta la pluralitat que reforça i que és l'ADN del nostre sindicat. És a dir, del jo nosaltres passem al SOM que és la UGT de Catalunya i que és el conjunt de tots els treballadors i de totes les treballadores. I d'aquest lema principal doncs, tenim dos sublemes que són Som drets i Som lluita. Som drets perquè la UGT de Catalunya és el paraigua, és l'aixopluc de diferents drets, el dret al treball digne, el dret a la vaga, el dret a la negociació col·lectiva, el dret a la salut laboral, el dret a l'habitatge, el dret a l'educació, etc. etc. I perquè nosaltres entenem que el dret és el millor garant per la cohesió i per l'igualtat al nostre país, i perquè entenem que sense drets no som absolutament res, sinó que només caiem en un país absolutament desigual, un país abocat a la beneficència, que evidentment no és el model que defensa ni defensarà la UGT de Catalunya. És en aquest sentit doncs, que per nosaltres la importància dels drets i la defensa d'aquests drets que ens ho situava. I el segon lema és Som lluita. Som lluita doncs, perquè jo moltes vegades he explicat que la resignació no és un sinònim de sindicalisme, perquè tot el que tenim ens ho hem guanyat en anys de lluita i en anys doncs, d'estratègies i en anys de treball a les seccions sindicals, al carrer, etc etc. I perquè entenem que hem de recuperar tot allò perdut, que no és època ja de parlar de retallades, sinó que és època de recuperar els drets perduts. Per tot això, doncs, des de la UGT de Catalunya plantarem cara, volem deixar molt clar
que nosaltres som drets i som lluita. Aquesta és una campanya que començarà i que arrencarà a partir del 15è Congrés de la UGT de Catalunya a Terrassa, però és evident que serà la campanya per aigua dels propers 4 anys, que és una campanya que evolucionarà. És a dir, on ara hi posa som drets, som lluita, doncs segurament quan hi hagin eleccions sindicals dirà som negociació col·lectiva, som afiliació, som dret a vaga, som dret a l'habitatge, som dret a l'educació, etc etc. Perquè és evident que és molt difícil comprimir amb un lema tot el que volem dir, tot el que us ha situat el Camil i el Matías, però també és evident que entenem que aquest som, la suma d'aquestes singularitats, és el millor que reflecteix el que volem situar i que volem deixar molt clar en aquest congrés. Jo, si de cas, ho deixaria aquí i passo la paraula al Jordi. Molt bé, gràcies. La meva part és la més senzilla, perquè són xifres. El congrés, com ja s'ha dit diverses vegades, es celebrarà del 6 al 8 del mes d'abril a Terrassa, que de pas commemorarem la primera assemblea amb llibertat de la UGT en aquest darrer període. Estarà composat per 405 delegats i delegades, amb representació dels més de 150.000 afiliats i afiliades que té l'organització. Estaran organitzats en 16 delegacions, dels quals hi haurà 286 persones que es representaran el que és la regió metropolitana, la regió més industrial, i 119 de la resta de Catalunya. Que l'evolució que hem vist des del passat fins aquí és que va incrementant molt lentament, però la resta de Catalunya respecte a la regió metropolitana, el qual en principi és un bon símptoma per a l'organització. I a més poder destacar alguna de les que altres vegades ha interessat molt, que hi participaran 150 dones i 255 homes. La nostra manera de fer els congressos, com bé sabeu, és començar amb una ponència base en la que participa bona part de la direcció de l'organització. Em refereixo a la direcció en el sentit ampli, no el secretariat, sinó les federacions, els territoris. Es fan una ponència base que viatja per tota l'organització cap avall i torna a pujar en forma d'esmenes. Una dada que us pot interessar és que han estat presentades 176 esmenes al text base i que des de que va finalitzar el termini per presentar-les fins que celebrem el congrés, és un període de 6 setmanes que ens ha donat temps a anar negociant amb la persona o les persones que representen els organismes que presenten aquestes esmenes per bé de fer allò que nosaltres diem transaccionar-les, vull dir, arribar a un acord entre la posició primària i l'esmena, una posició intermitja que ens pugui convèncer, i en principi moltes d'elles han estat transaccionades. Arribarem al congrés, diguéssim, amb poca activitat conflictiva. Tot i això, dir que una transacció entre l'esmenant i la part de la ponència no garantitza que en el congrés no hi hagi debat, perquè qualsevol altre membre pot dir, escolti'm, jo estic d'acord o no estic d'acord amb aquesta transacció, però el que vol dir és que bona part de la feina feixuga, que significa debatre, pot estar ja prèviament feta. I jo per mi no tinc res més que dir i posar-me a la disposició. Preguntes? Aquestes tres noves federacions, pots concretar una mica? No, tu? Són, bé, el que es produirà d'ara fins l'estiu, no?, que és el que vam aprovar en el Congrés de Madrid, és que passem a tres grans federacions: la Federació de la Indústria, la Federació dels Serveis Públics i la Federació dels Serveis Privats. Algú situa això com un aprimament, no?, i una concentració, però és així, però no és ben bé així, perquè l'objectiu d'aquestes tres grans federacions és donar més potència a la sectorització de l'organització. I, per tant, aquestes tres grans federacions que aglutinen els tres grans sectors d'activitat econòmica aglutinaran més entre 20 i 25 sectors dintre d'aquestes federacions. El sector
a dins de l'UGT sempre ha tingut un paper clau, però ara encara el tindrà més. És a dir, l'autonomia en la negociació col·lectiva forma part del sector o de la secció sindical. No? Per tant, és un procés que aquesta sectorialització el que intenta és apropar al màxim a l'activitat. És a dir, on està l'activitat sindical? L'activitat sindical principal no està al Raval. L'activitat principal sindical està en el centre de treball, allà on tenim presència, i està en els locals de l'UGT que tenim arreu del territori. És allà on, quan un treballador té un problema que l'acomiaden, quan un treballador no se li estan aplicant les seves condicions de treball, on va? Allà. A l'empresa, si tenim estructura, o als locals de l'UGT. Per tant, aquestes tres federacions, aquesta estructura el que ha de permetre és agilitzar que puguem arribar a tot arreu i en una millor situació. Per tant, és una sectorialització que agrupem els tres grans sectors d'activitat. Històricament s'havia parlat, això en part ve de models sindicals alemanys i nòrdics, era un discurs recurrent, doncs hi hem arribat. I som la primera organització sindical a Catalunya i a l'Estat que hi arriba. El sindicalisme, el nostre, no? De 128 anys d'història, si hem aguantat, tot el que hem aguantat és perquè hem sabut adaptar una estructura a les necessitats de cada moment per donar una millor resposta sindical. I per tant creiem que amb una estructura de tres federacions, amb més de 20 sectors organitzats, amb autonomia, amb potència i amb mitjans, podrem encara tindre una millor representació i una millor acció sindical. Bé, també parlar de candidatura. En aquests moments nosaltres presentarem el conjunt de la candidatura doncs, al voltant del Congrés. Per tant, no tenim en aquests moments feta la candidatura, que és evident que les quatre persones que estem aquí ocuparem doncs, responsabilitats importants en el futur del sindicat. Bicefàlia, no bicefàlia, jo ja sé que els mitjans de comunicació teniu la necessitat de fer síntesi, la síntesi doncs, és a vegades doncs, trobar objectius per definir coses, no? Per tant, cada mitjà ha definit a la seva manera. No? El Matías i jo decidim construir aquesta candidatura, no perquè els dos presentéssim una candidatura un contra l'altre i ens poséssim d'acord i arribem a un acord, que és el que passa en molts congressos de molts d'aquests partits que tu dius, que és la síntesi és a partir d'un conflicte, un consens. No? Aquí decidim fer aquest model organitzatiu. La UGT de Catalunya sempre ha tingut secretari general i segueix sent el màxim responsable de l'organització, i si recordeu, els secretariats nacionals del PP Álvarez, no? Algun cop ha tingut vice, algun altre cop n'ha tingut dos, ha tingut secretaris generals adjunt, ha tingut adjunts a secretaria general. Per tant, en cada moment fem una adequació de la realitat, dels consensos de l'organització, per veure com podem afrontar millor la direcció del sindicat del futur. No? I per tant, jo crec que l'important és no el que ha anat sortint fins ara, que és veritat que també que és el que hem fet públic, també una part és culpa nostra, no dic que sigui culpa vostra, sinó que és el conjunt. El conjunt, quan veureu que generem un nou consens en què pràcticament totes les federacions, i no direm tots els territoris, però una representació molt àmplia de territoris, estarà sintetitzada en la proposta de Secretariat Nacional de Catalunya que farem. I per tant aquest és l'objectiu. És l'objectiu de sumar i de començar una nova etapa, que és una nova etapa de continuïtat. Nosaltres continuem el que va continuar durant 26 anys el PP Álvarez, Diego Martínez i d'altra gent.
que aquesta sí que és l'autèntica bicefàlia, els que coneixeu el sindicat, és Pepe Álvarez, Diego Martínez, que sempre hi han estat. I siguen estando. Sí, no, i són jo com he explicat en algunes de les assemblees que estem fent arreu del territori, perquè una de les coses que hem fet que també és nova és, i encara en queden algunes per fer, nosaltres haurem parlat pràcticament amb tots els delegats que van al Congrés. I no només haurem parlat explicant, sinó també escoltant. Hem fet ja la majoria de territoris, de federacions, per tant, explicant quins són els objectius per a l'organització del futur i també opinant i sumant. Per tant, ja haurem pogut parlar d'aquesta suma, no?, d'aquesta gran pluralitat de l'UGT, és el que ha de sortir al futur. I aquí explicava que, doncs, que evidentment nosaltres som fills del PP Álvarez i d'altres sindicalment parlant, no? Però també és veritat que som corresponsables de moltes de les decisions. Jo fa 18 anys que soc dirigent d'aquesta organització, per exemple. Per tant, també entre 10 anys de secretari general de l'UGT de Girona i 8 el secretariat nacional de Catalunya són uns quants. El Jordi em porta molt més. No ho diguis. No, té 25 anys ell, perquè em porta... El Matías, a la SEAT més temps, el secretariat no tant. La Laura també porta bastants temps al secretariat nacional de Catalunya, des del 2000 i poc, no em sembla? 2003 o el 5. Per tant, nosaltres continuem, però som renovacions. És veritat que som fills dels pares, i els pares doncs se'n van. És veritat que tenim uns pares enrotllats, perquè ens han deixat la casa i ens l'han deixat bé, no? I se n'han anat a buscar una més gran i més lluny, no? Que hi ha vegades, no?, t'has d'indemnitzar i t'has de dallar, ens han deixat la casa, però mira que els fills també ens fem majors d'edat, no? I per tant, jo crec que nosaltres afrontem aquesta nova etapa doncs també amb les ganes d'obrir una nova etapa que és de continuïtat, que el que hem après és que la continuïtat és el canvi permanent, és en cada moment trobar el discurs necessari per aconseguir objectius sindicals, no per fer un bon discurs sindical, sinó per canviar realitats, i per tant aquest és el d'allà. I el que intentem sintetitzar doncs és la pluralitat del conjunt de l'UGT de Catalunya, i aquesta pluralitat doncs bé, s'encarna no només pel Matías i jo, sinó que s'encarna per molta més gent que composarà la candidatura, i per tant creiem que és aquí on hem de veure, no? Avui l'objectiu de la premsa és més parlar dels objectius sindicals, però bueno, podeu seguir preguntant si voleu sobre la... Se nos ha llamado la extraña pareja, bicefalia, dos cabezas. Yo creo que la organización tiene una sola cabeza. A partir del Congreso habrá un secretario general y un presidente, que es un cargo que se ajusta un poco a la necesidad de poder participar, y con mucho orgullo y con mucha alegría, en este nuevo proyecto. Mirad, hace 4 años, cuando Pepe dijo en el Congreso pasado que era su último Congreso, que ya le había dicho en 2 congresos más, pero ya lo dijo tal, y yo pensaba que era un poco para quitarse la presión, y cuando dijo de que el candidato que él propone iba a ser yo y tal. Hombre, yo dije en aquel Congreso, y lo dije públicamente al plenario, que no era el momento de discutir quién era el candidato, sino que era el momento de discutir qué íbamos a hacer esos próximos 4 años respecto al sindicato en Cataluña. Si yo no he dado el paso, y yo creo que Camil, para mí, y lo digo desde el punto de vista sindical y personal, para mí está cualificado para abordar este gran reto con el nuevo equipo de trabajo. Yo, cuando dije que no daba el paso, no es porque uno no se vea capaz, sino porque creo que cuando creo que hay alguien que puede estar mejor posicionado que tú para hacerlo, pues uno tiene que tomar decisiones en la vida, y en la vida esas decisiones se toman y hay que afrontarlas con valentía y mirando a los ojos a la gente, ¿no? Hombre, que uno pensara, y yo creo que tanto Camilo y yo tenemos el orgullo de que la organización esté pensando en nosotros, tanto como presidente como secretario general, a mí me da igual. Hombre, yo, para mí es un orgullo que la organización se pensara en mí, igual que Camil, que se pensara en él. Es decir, pero en cualquier caso, esto es un conjunto de decisiones que se toman en la organización,
donde si es una equivocación o no lo dirá el tiempo, no al principio sino al final. Y lo que tenemos que ver es cómo buscamos esa coordinación, porque además yo creo que hay temas importantes que no solamente dependen de la UGT de Cataluña, sino que dependen también de las federaciones, dependen también del trabajo diario que hace uno, que yo lo que planteé fue, yo a dedicación completa no puedo estar y yo tengo que ser honrado primero conmigo mismo. Es decir, oye, si no puedo estar a dedicación completa, yo no puedo desempeñar un trabajo al 100% de mis posibilidades. Y por ese lado tomé la decisión y por otro lado también dije de que para mí, y lo vuelvo a decir, para mí Camil era la persona más idónea para llevar este enfoque, igual que hay otras personas, porque seguramente que la organización no solamente, yo creo que una organización sería pobre en ideas si solamente se dijera que hay un candidato o dos. Es decir, yo creo que en la organización hay mucha gente preparada para afrontar muchos retos, sea como secretario general, como presidente, como vicesecretario, como vicesecretaria. Es decir, hay mucho campo de trabajo para hacerlo. Pero en cualquier caso, yo creo que esto es un reto que para mí es el mayor. Es decir, porque se ha hablado mucho de si uno aguanta el paraguas de los de la derecha y otro aguanta el paraguas de los de la izquierda. Mira, la UGT no aguanta el paraguas, primero, a ningún partido político. Lo dejo claro. La UGT no es la herramienta de ningún partido político. Y esto yo creo que coincidimos los dos, que es que la UGT estará al lado de aquel partido político que derogue la reforma laboral, que esté contra la reforma laboral, que esté a favor de la ciudadanía, no recortando en sanidad ni en educación ni en muchas cuestiones. Y ahí es donde estará la organización, más allá del partido que lo proponga. A mí me da exactamente igual, porque es que si no, no seríamos sindicatos. Los políticos que hagan política, nosotros hacemos sindicalismo. Y el sindicalismo es estar en la calle y el sindicalismo es estar con los trabajadores, los desempleados y buscar el mayor beneficio colectivo que podamos conseguir ante la sociedad. Por lo tanto, yo creo que esto es un debate que yo, por otro lado, puedo entender que el morbo se encuentra aquí, en el tema este del Congreso. Pero yo creo que, como nos pasó en Madrid, también el morbo que del derecho a decidir y tal, que no era morbo, que ni había discusión, pero algunos lo introdujeron. Bueno, pues aquí no hay debate tampoco en ese sentido. Nosotros lo tenemos claro lo que es el derecho a decidir y tenemos claro lo que tiene el camino que tiene que coger la organización en ese sentido. Voy a preguntar si esta bicefalia... Dos cabezas, llámalo como quieras. ¿Qué formato? ¿Si això obligarà a algun tipus de canvi en els estatuts o amb els estatuts actuals això es pot fer? I després, si d'això diguéssim, aquí hi haurà un repartiment de estarà en un protocol o és un pacte de cavallers. I després, si en el tema de les esmenes podeu concretar una mica quins han sigut els temes que han generat més debat, més esmenes, i per exemple el tema del dret a decidir, quin paper ocupa en aquest moment. Sí, vale, jo ho fem molt bé. Mira, evidentemente, como es un cargo de nueva creación a nivel de Secretaría Nacional de Cataluña, evidentemente los estatutos que adecuarlo seguramente a la propuesta que al final se haga en el Congreso, ¿vale? Por lo tanto, eso se adaptará y ya está. Las funciones, como es un cargo nuevo, evidentemente, y yo tendré que repartirme tareas con el secretario general, es decir, se habla que si uno va a llevar más la parte interna y la parte externa. Yo creo que los dos tenemos que llevar todo, porque si te acostumbras a llevar una parte y no la otra, al final estás descompensado, es decir, al final cojeas. Y no lo he dicho antes, pero lo voy a decir ahora, y todos los que estáis aquí de los medios que me conocéis, yo soy una persona bastante clara. Y yo le dije en su día a Pepe y a Camil, y con el que he podido hablar, de que un presidente todo el mundo lo interpreta como un jubilado. Yo no estoy jubilado, yo tengo 47 años. Y para ser presidente jubilado no hubiera aceptado. O sea, yo vengo a hacer cosas, a trabajar, a hacer cosas y a tomar decisiones. Porque soy persona de tomar decisiones. Para hacer de florero, os garantizo que no vengo. O no lo hubiera cogido. Y el que me conoce, ya me conoce. Por lo tanto, se tomarán decisiones, compartiremos tareas internas y externas, y evidentemente, mirad, las personas tienen un carácter y un perfil muy a su manera. Evidentemente, la perfección no existe.
Yo hay cosas que estoy limitado o hay cosas que no me gustan más, que a mí me gusta más la negociación y el tema del consenso y no tanto la institucionalidad. Por ejemplo, acá a mí la institucionalidad está más acostumbrada, más bregado, y también la negociación colectiva pues también es un tema tal. Es complementarnos en uno con el otro y donde no llegue uno llegará al otro. Es decir, si no es una cuestión de decir si el área interna o el área externa la va a hacer uno o lo va a hacer otro. Es decir, haremos lo que se nos determine que tengamos que hacer en cada momento porque... esto va tan rápido, el mundo sindical va tan rápido en el día a día que muchas veces cuando en el secretariado que es más institucional y más político no nos damos cuenta que la sociedad va cambiando mucho y ese es el cambio del impulso que tenemos que darle, meternos más donde está la sociedad y esos cambios tan rápido que van en el día a día tenemos que nosotros asimilar y tenemos que ajustarnos y cambiar también el tiempo del paso que hasta ahora hemos tenido. Por lo tanto, en ese sentido yo creo que tendremos que abordar cuestiones de conflictos, tendremos que abordar cuestiones de las federaciones, tendremos que abordar tanto temas internos y externos, y no decir, oye, todo lo externo lo va a llevar uno, todo lo interno lo va a llevar otro. Vamos a llevar todo. Es decir, todo consensuado y todo acordado con el secretario general de Cataluña y con el respaldo y el apoyo de los territorios, la de las federaciones. Sí, bueno, primer, desde el punto de vista estatutario, de siempre, siempre hay una esmena oberta al que és la comissió executiva, perquè la tradició aquesta de l'UGT que la és a dir, no, el pla de presentació de candidatures encara no està obert. S'obre en el propi congrés i es tanca en el propi congrés i això sempre ho hem tingut així. I llavors és dintre de quan hi ha el debat doncs de la normativa interna dels estatuts hi ha una esmena que s'acaba adaptant i sempre s'ha acabat adaptant el que l'únic càrrec que hi ha d'haver segur obligatòriament és el de secretari general, perquè és aquest el que després, per exemple, quan tenim la representació confederal, doncs és tants membres més el secretari general, no? O els secretaris generals de territori, quan venen al Comitè Nacional de l'UGT o de Federació, que tenen tants representants. La resta sempre és una proposta que quan es tanquen les candidatures i si no queda oberta en el número, no? El cas de Madrid, que hi havia dos candidatures, doncs va quedar obert el número, no concreta les secretaries perquè cadascú em presenta. Per tant, encaixa perfectament. És a dir, no és cap cosa extraordinària, no? Sinó que sempre s'ha fet així. Esmenes n'hi ha hagut a tots els capítols. Algunes més en l'àmbit doncs, de la sectorialització i com s'organitzarà, però és veritat que això també és una autonomia que la marca molt... quan es facin els congressos de les tres federacions, cadascun com adopta la seva organització pròpia, en tenim algunes doncs, bueno, de més d'organització, en tenim d'altres doncs, en l'àrea doncs, més doncs, tant de polítiques d'ocupació, de negociació col·lectiva, d'allò, però totes estan arribant en absolut consens i, per tant, com ja s'ha dit, pràcticament arribaran totes consensuades. I en el concret, en l'àmbit del dret a decidir, doncs no hi ha hagut cap esmena. És a dir, per tant, és el mateix text que es va aprovar en el Congrés passat. Ha estat exposició, aquesta ponència, era esmenable des del mes de desembre. Vull dir que hi ha hagut mesos, i ha estat dos mesos i escaig que es podien fer esmenes i no s'han fet. Per tant, nosaltres entenem, i jo crec que el fet de que, doncs, bueno, per sort... per la UGT confederal, doncs, guanyés la candidatura del PP Álvarez, crec que també ha destensionat el tema, doncs, fins i tot a nivell de Catalunya extern, el debat del dret a decidir o què vol dir dret a decidir o aquestes coses, no? En els llocs on anem parlant amb la gent, fins i tot en el propi Congrés de Madrid no hi havia esmenes en aquest sentit. Una altra cosa és que el tema sonés per fora i per dintre, no? Entenem que el debat de la pluralitat a l'UGT de Catalunya jo crec que és un debat que per molt que algú ho intentés, la pluralitat és indestructible. És a dir, la convivència que hi ha, la pluralitat que hem aconseguit consolidada doncs, des de l'any 90 i sobretot quan és més pública, que és a partir de l'any 98, quan es fa el congrés de l'UGT de Catalunya a Girona, que l'eslògan era la força de la pluralitat, no? Que allà era una mica no? L'explosió, si voleu, ja més pública. Amb tots aquests anys segurament nosaltres anem més avançats que la realitat política catalana. Per nosaltres no és un problema que en aquesta casa hi hagin federalistes, hi hagin independentistes,
hi hagi gent de procés constituent, hi hagi gent que vol reformes constitucionals que en un sentit o un altre, per nosaltres és una virtut. I el missatge que volem donar al Congrés de la UGT de Catalunya és que la cohesió social que té la UGT de Catalunya és la cohesió social plural que necessita el país per tirar endavant. Per nosaltres aquí no és una suma, un cortar-pegar, un enganxar de coses diverses. No, per nosaltres la pluralitat és la suma de tot això i amb tota normalitat fem acció sindical. I per nosaltres pluralitat és tindre el 40% de representació sindical a Catalunya, tindre 150.000 afiliats. No és una bandera o una altra. És a dir, i jo crec que això queda consolidat, i queda consolidat en el sentit de que fins i tot en els temes que podrien ser més polèmics polítics, doncs no hi ha esmenes. Com em va dir un dirigent en alguna de les assemblees que hi ha estat, de gent de l'Hospitalet, al sindicato, al sindicato, a la política, a la política. No? I jo crec que sintetitza molt bé el que és la UGT de Catalunya. Per tant, afrontem un debat, sobretot, i que és el que ens dedicarem prioritàriament el Matías i jo d'aquí a final d'any, a el procés de sectorització, com la sectorització després de l'estiu vindran tots els congressos territorials, tots els congressos, doncs, primer els de l'àmbit de la regió metropolitana i els de territoris, i com construïm aquesta nova adaptació de l'organització amb el màxim de consens i amb el màxim d'estabilitat. El Congrés de la UGT de Catalunya no acaba res, sinó que comença. I tan important és el Congrés de la UGT de Catalunya que es faci amb el màxim d'estabilitat possible, que és en el que estem de camí i aconseguirem, com els congressos de les tres federacions sigui així, perquè l'estructura territorial que aprovem en aquest Congrés de la UGT de Catalunya, en el que s'ha aprovat a Madrid, serà la propera estructura pels propers 15 o 20 anys. Per tant, de que l'organitzem bé i de que aquesta tingui una bona resposta sindical, ens estem jugant l'organització en els propers 15 o 20 anys. Aquesta serà la gran prioritat. Les altres tasques les anirem compaginant el conjunt de l'organització i, evidentment, el Matías i jo. Estalvi de gent no, perquè no sobra ningú la UGT. Per tant, el que hem d'aconseguir és que la gent estigui allà on és necessari, que hi ha d'haver més acció sindical. Per tant, sobrar no sobra ningú. Tampoc no es faran executives de federacions, però bueno, això és la potestat que té cada federació, de sumar les dues executives, perquè ens entenguem. Però per això, de la importància de la sectorització, és a dir, com us deia, els problemes sindicals, els problemes laborals, no venen a la Rambla del Raval. Venen a les empreses, venen als sectors, venen als locals quan la gent té problemes. Per tant, el que hem d'aconseguir és que aquesta organització no sobra ningú, hem de redistribuir la gent en els millors llocs possibles per donar el màxim d'atenció sindical. Des del punt de vista que situes d'ajustament pressupostari, doncs els recursos que tenim, que són pocs i minsos, no? Doncs el que hem de fer és distribuir-los al màxim millor possible per poder arribar i donar la màxima acció sindical possible. Per tant, si d'algun lloc s'estalvia, no? Aquest estalvi anirà a reforçar l'acció sindical. No, en principi no. Nosaltres, perquè hem anat parlant amb la gent, i no sembla que no podria sortir, però vaja, jo crec que se sabria, o que hi haurien rumors, i de moment aquestes últimes setmanes rumors d'aquests no n'hi han, ja, si no, potser jo sabríeu més vosaltres que nosaltres també, i algun ho hagués publicat, no? Per tant, no, jo crec que hem aconseguit en tot aquest procés el màxim de consens, és el que s'ha treballat, és el que també hem d'agrair al Pepe Álvarez i a l'altra gent, doncs, que també han fet el pas i han donat el testimoni també, ells generant part del consens inicial, que després nosaltres, evidentment, l'hem d'entomar amb que això es produeixi amb la votació del Congrés i amb la proposta, doncs, que fem dels òrgans de direcció, però
tot el que fa preveure doncs, és evidentment que hi haurà una única candidatura i després doncs, bueno, ja veurem si hi haurà més menys suports, no? També, evidentment, estem davant d'un relleu molt important i de molts anys i, per tant, també doncs, bueno, es poden generar incerteses i dubtes per part de la gent, no? Però jo crec que la gent té ganes, i la gent té ganes d'entomar i de poder dir que són més i, evidentment, el fet positiu és que tenim, des d'un punt de vista de l'UGT, el PP Aules de secretari general de l'UGT Confederal. Jo crec que això reforça molt, reforça el propi model organitzatiu de l'UGT de Catalunya, no? Perquè al final és ell el pare, el que l'ha fet aquí, anar cap allà, per tant, donarà molta més potència sindical, no? I per tant, tot ha anat bé en aquest sentit i esperem doncs, que evidentment vagi bé també en el Congrés. Senyor Carnero, en la línia política que parlàvem, la pluralitat del sindicat, vostè pot confirmar que és de la línia socialista i de la línia socialista? Aquí no hi ha línies, eh? Jo estic aquí com a sindicalista. A mi quan em proposen gent per encapçalar aquesta candidatura, no em proposen per la meva ideologia, sinó que em proposen, jo crec, pels anys que porto dintre l'organització de dirigent, i per això a mi em van ensenyar una cosa molt, molt clara quan vaig entrar a l'UGT, que els carnets polítics o les ideologies les deixàvem a la porta del sindicat. I per tant, nosaltres aquí, jo, Camil Ros no està aquí. Aquí hi ha el candidat a secretari general, que pot ser escollit secretari general. Per tant, jo parlo en tant que candidat i en tant que representant doncs, de gent que ara ens dona suport per allò. Les nostres opinions personals i polítiques, cada dia quan entro, es queden a la porta del Raval. Tothom sap que vostè avança de la gent. Sí, clar. Bueno, yo primero me considero, todo el mundo que sabe, el otro día dije a un medio, soy padre de andaluces, de Sevilla, y soy felipista. Es decir, pero es un tema personal, es decir, que en ninguna de mis decisiones que he hecho en SEAT ni en el sindicato, pues tengo que ver con el partido político, es decir, y del Barça, por cierto, también soy del Barça, es decir, sí, esto vale. Pero este debate es que no lo hay, es decir, yo sé que seguramente que el morbo del Congreso está aquí situado de que si que fue cada uno en el pasado y que somos en el presente, ¿no? Yo creo que antes he dicho muy claro de que la organización estará con aquel partido político que defienda a los trabajadores, a la sociedad en común, que no haga recortes, que escuche a los sindicatos y que vayamos hacia una sociedad más justa y más equilibrada de la que está siendo en los últimos años. Es decir, independientemente de si Matías Carnero tiene el carnet del partido del PSC o del PSOE y tal, es que para mí es irrelevante, es que me da igual, es que si tengo que machacar al PSC, lo machacaré. Si va en contra de los trabajadores y si va en contra con decisiones que tenga que tomar el sindicato. Es que me trae al paido, y lo digo abiertamente y claro. Es decir, y esta que estoy diciendo aquí lo puedo decir abiertamente porque se lo comenté al señor Iceta en su día, y se lo comenté al señor Pérez Navarro en su día, y se lo comenté al señor Montilla en su día cuando era presidente y cuando era el primer secretario del PSC, etcétera, etcétera, etcétera. Y así se lo manifesté cuando vino a esta casa el candidato a la presidencia del gobierno, el señor Pedro Sánchez, que estuvimos una hora reunidos aquí en el despacho de aquí abajo, en el cual nos preguntó cómo estaba la UGT, le dijimos nuestro pensamiento y le dijimos algo que hicimos público en su día, que es que la UGT estará con aquel partido, con aquel líder político que derogue la reforma, no que la retoque, no que la maquille, que la derogue. Y ese es el compromiso que ahí aprueba nuestro Comité Nacional, es el compromiso que tiene la organización del sindicato, y me da igual el color del partido que sea, si son violeta, como si son rosas, como si son azules, que me da igual. Es decir, el sindicato tiene que estar al lado del trabajador, del desempleado, de la gente que lo está pasando verdaderamente mal, la gente que no puede pagar el agua, la gente que no puede pagar la luz, y a partir de ahí, el partido que quiera ir en ese camino con la organización, pues tendrá que ir acompañando a nosotros, desde luego que no vamos a ser... mi opinión sindical y personal, no queremos ser el eslabón de ningún partido político que no se lo merezca, independientemente de la opción política personal que uno cuando sale de aquí afuera tenga o quiera votar cuando hay unas elecciones autonómicas o generales, ¿no? No sé si ha estado bastante claro el tema, pero creo que lo he dejado claro. ¿Alguna cuestión más? ¿Encara que no heu tancat l'executiva, la proposta d'executiva?
Estarem per allà. Dos arriba, dos abajo. Sí, sí, és que no està tancat. És que no, encara, no, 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 que no. Encara que us sembli, no està tancat. Bueno, i d'encaixar gent, de quadrar, d'incorporar, de, no? De llocs vacants, de moltes coses. Vull dir, és una cosa que... Tenim aquesta tradició, si voleu, som a, no? Això no sé si ens ve de la nostra part d'herència, com deia el PP anarcosindicalista, que tenim una part cenetista, no? Dintre nostra, no? Però, bueno, és a dir, el... com que el... la presentació de candidatures és en el propi Congrés, no? Molts partits la tenen, no? No sé quant temps abans, no? Alguns és el propi, doncs bé, la tradició és aquesta. I a part, també ens ha passat una altra... ens han passat dues coses. Que, evidentment, vam estar prioritzant la UGT de Catalunya donant suport a la candidatura del PP Alba d'encapçalar la UGT de Madrid, i per tant, i això fa quatre dies, vam tornar del Congrés i la gent de l'UGT és molt creient, no? I per tant hi va haver la Setmana Santa, no? I la gent va anar a missa, i per tant aquesta setmana doncs va comptar poc per activitat, i per tant entre una cosa i una altra no tenim els números tancats, però anirem per allà, com ha dit ell. Una mica amunt, una mica avall, dos arriba, dos abajo. No, i per allà està. I, que és, no. I hay que tener en cuenta una cosa, que hay que tener en cuenta que habrá compañeros que sigan, hay compañeros que no seguirán, hay que sustituir, es decir, es que hay una mezcla de todo un poco, donde también un poco hay que ser respetuoso con los tiempos, y yo creo que hay una labor todavía entre bastidores, donde hay que hablar todavía con gente, mantener, dijéramos, ese equilibrio entre todo, aun entendiendo la situación de cada uno, y a partir de ahí, pues evidentemente, yo soy partidario, y lo hemos hablado, de que deberíamos de reducir. Ahora, no me digas si 3, 4, 2, 1, no lo sé. Pero, ¿por qué? Porque yo para mí es más operativo, y un poco es cambiar un poco lo que la tendencia de los últimos años. Pero en cualquier caso, yo creo que hay que respetar los tiempos y hay que respetar también que habrá compañeros que estarán o no estarán, o seguirán o no seguirán, y por lo tanto hay que hablar también con el que no vaya a seguir, hay que hablar. No se puede enterar por un medio de comunicación. Entonces, claro, a mí me jodería mucho enterarme fuera de terceros cuando tengo el Dalla que me lo tiene que decir, ¿no? Es decir, por lo tanto, yo creo que esto hay que respetarlo muy, muy escrupulosamente, porque es un tema de sentimiento y un poco de trato humano ya, ¿no? Es decir, por lo tanto, hay que buscar esos equilibrios y, por lo tanto, en eso estamos trabajando. Bueno, la UGT té l'obsessió, que jo crec que ha anat molt bé, per nosaltres el que tenim resolt estatutàriament és que hi ha d'haver en els òrgans de direcció la representació que hi ha de l'afiliació. I per tant estem parlant d'un 60-40. Per tant, tots els òrgans de direcció de la UGT de Catalunya i de manera de la Confederal tenen l'obligació de tindre 60-40. I per tant anirà... respectarem allò, i si podem anar doncs cap a la paritat, millor. La paritat també va tant en el nombre com també en els llocs de responsabilitat majors i menors, eh? No només és un tema de nombre. Vamos. Doncs moltes gràcies i ens veiem a Terrassa el dia 6. Invitarás a comer, por lo menos, ¿no? Sí, si voleu.